Ràbia. Impotència. Vergüenza. Silenci. Indignació. Dolor. Desgracia. Mentida. Mucha ràbia. Manipulació. Hipocresia. Vergonya. Indignació. Jo divendres vinc a la plaça per exigir responsabilitats polítiques. Yo el viernes voy a la plaza para apoyar a las víctimas. Yo el viernes iré a la plaza porque no quiero ser cómplice de su silencio. Yo el viernes vengo a la plaza para luchar contra el olvido. Jo divendres vinc a la plaça per recolzar els familiars. El divendres vinc a la plaça perquè en una societat civilitzada les negligències s'han de pagar. Jo el divendres aniré a la plaça per apoyar a les víctimes. Jo divendres vinc a la plaça perquè sóc persona i hi ha persones que tenim sentiments. Jo divendres vinc a la plaça per a que els polítics ens donen respostes. Jo el divendres estaré en la plaça perquè crec que és necessari. Responsabilitats. Volem i exigim justícia.